Pensàveu que érem la ciutat adormida, la ciutat aparador que podíeu controlar des dels vostres despatxos. Però no comptàveu amb la Igualada alegre i combativa, la que baixa al carrer i participa. La Igualada que batega, que fa xarxa, que teixeix alternatives quotidianes. La Igualada de les joves que no es resignen a haver de marxar per trobar oportunitats. La Igualada que estira del fil, la que vol fer públic tot allò que no volen que se sàpiga. La Igualada de les docentes llengües on la gent es saluda amb un bon dia. La Igualada valenta que estima com vol. La Igualada que té alternatives, la del bé comú i el residu zero. La Igualada que aposta pels nous i els vells oficis, per l'economia social i solidària i per les cooperatives. La Igualada que es compromet amb la independència per la millora de la vida de la gent. La Igualada que desobeeix les lleis injustes, la que no deixarà ningú sense llum ni aigua. La Igualada que vol omplir-nos als carrers i les places. Una nova manera de fer ciutat on entre tots i totes ho decidim tot. La Igualada que repensa a si mateixa, que no dissimula els seus problemes sinó que els hi planta cara.